Ara que està tan de moda això de l'Informe PISA, també la FP és, un, és una qüestió de moda, però també és, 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 és està molt, molt en boga i a més d'avui mateix un informe que eh, heu fet a l'Austec, un, un estudi que heu fet concretament a diferents centres, eh, a tots, a diferents o tots els tots. Centres, centres, educatius de Girona. Sí. Explica'ns una mica de què, amb què ha constat aquest estudi que avui heu presentat. Bé, eh, nosaltres a inici de curs vam creure convenient tenir una radiografia exacta de com estaven o com havien començat els centres educatius a la demarcació de Girona. Nosaltres sempre fèiem una roda de premsa per explicar l'inici de curs, però vam creure convenient ajornar-la uns mesos, per tant l'hem presentat avui, per què? perquè ens era molt important i necessari saber de primera mà com estaven vivint aquest inici de curs en diferents aspectes als centres educatius. Aquesta enquesta es va passar als, als 334 centres de titularitat del Departament d'Educació que tenim a Girona, a la província de Girona, i eh, n'han participat uns 93. Això va ser una participació d'un 24,1%. Um, en aquest formulari què es preguntava? Es preguntaven doncs, com havien viscut l'avançament del calendari, si tenien tota la plantilla del curs estable ja a 1 de setembre, uh, el tema de les temperatures a final de curs i a inici de curs amb aquesta llauda de, de temperatures altes que vam tenir. Entenc que està uh, adreçada a professors. Uh. O també alumnes? Uh, professorat. professorat. Uh, era, era el professorat qui l'havia de contestar. En qualsevol cas, l'ha contestat l'equip directiu, entenem, perquè això anava dirigit al correu de, del centre uh -huh. i el correu del centre, qui el rep, és l'equip directiu. Llavors, entenem que qui ha contestat doncs, aquesta resposta, aquesta enquesta, ha sigut l'equip directiu. Que també és molt interessant veure com viu l'equip directiu des del seu posicionament, no? aquest, aquest posicionament de lideratge que a vegades és tan complex no? dintre d'un centre educatiu. A part d'això, doncs, també es parlava del currículum, de la coordinació de convivència i de benestar emocional i de les infraestructures de, dels centres educatius. Amb tot plegat, ens han donat unes dades molt interessants, unes dades que ens venen a dir que realment hi ha una preocupació per tots aquests temes que jo acabo d'esmentar, una preocupació que en les respostes obertes, quan ells tenen ganes d'explicar, en el formulari explicaven realment com s'havien sentit, com havien viscut l'avançament del curs, les temperatures, la gestió, doncs de la coordinació eh del de de del Cocove, no? Que es diu així. Um eh, uh, bueno, tot plegat doncs, sí que ens donava o ens ha donat aquesta radiografia eh, uh, molt clara, molt concreta de com, de com han començat el curs. Per posar-vos un exemple, amb l'avançament del calendari han coincidit doncs, que ha impedit una òptima organització del curs, que el, no tenien el material i, i les programacions a punt, que dificulta el procés de matriculació, que van iniciar el curs amb poca normalitat, que no ha estat una mesura educativament útil, i això és molt significatiu, és a dir, l'avançament del curs no ha sigut en eina que serveixi pedagògicament pel nostre alumnat. Però els pares tampoc s'han viscut beneficiats. Exacte, aquí pregunto. les famílies també. Un 35% ha contestat que no els ha beneficiat ni els hi ha perjudicat. Uh -huh. Llavors sí que hi havia una majoria d'un, gairebé un 50%, que sí que deien que no els havien beneficiat en absolut d'acord? Depenent dels territoris... Per tant, no ha estat tot el positiu que realment s'esperava aquest avançament de curs. I a més, és un avançament de curs que feia temps que eh, es parlava de, del tema, no? que els nens haurien de començar abans l'escola i, en canvi, per lo que veig, no ha estat així. El... Es parlava del tema, però en qualsevol cas es va prendre una decisió de forma unilateral. Ah perquè, no sé si recordeu, el conseller Cambrai, juntament amb el president Aragonès, doncs un dia amb roda de premsa, sense prèvi avís, van sortir dient que l'avançament del... que es feia l'avançament del curs al curs següent. No? Llavors, clar, nosaltres... Eh sabeu que tenim unes reivindicacions a sobre la taula, unes, uns punts que hem de tancar amb la, amb la consellera Simó i dintre d'aquests punts sí que hi ha fer un debat calmat i exhaustiu del calendari escolar. És a dir, necessitem que la comunitat educativa, juntament amb el Consell Escolar de Catalunya, doncs, en aquí i el, i el, uh, i el Departament d'Educació, evidentment, doncs, es creï aquest grup de treball per um, fer una proposta d'un calendari racional, més enllà de uh, si, si es comença abans o es comença després. És a dir, hem de fer un calendari que um, prevegui que hi ha qualitat educativa i que alhora no es vulneren drets laborals. Però, Glòria, aquest calendari s'haurà de fer a nivell Catalunya? Perquè, clar, ara que estem parlant d'Europa, d'aquesta homogenització en tots els aspectes, també en l'aspecte cultural i educatiu, no creus... Eh, ho pregunto. Eh, els nens de Holanda han de començar el curs diferent dels nens d'Espanya? I entre Espanya, els nens de Catalunya, diferents dels nens d'Euskadi? De... Mira, tenim estudis o models, diguem-ho així, uh -huh. models de països que han funcionat. Ara mateix eh, estem veient a mitjans el, el model de Portugal, que ha sortit diverses vegades a mitjans. I molt ben posicionat, també, I molt eh? ben posicionat. És a dir, nosaltres, en Portugal, diguéssim, que a nivell de clima i de situació... Compartim no sé, pràcticament, la, pràcticament la situació, eh, la, Els resultats educatius que tenen a Portugal no tenen res a veure amb els que tenim nosaltres aquí. Eh? Ens ho demostra l'informe PISA que ha sortit eh, aquesta setmana. Sí que potser ens hauríem d'emmirallar, en països que tenen un model educatiu que els hi ha funcionat. I és aquí, potser, on hauríem de uh, fer un... Hauria de ser un revulsiu, no?, aquest canvi, en emmirallar-nos en amb... països d'Europa doncs que sí que... Que, que ha funcionat i que nosaltres tampoc estem tan, tan allunyats. Abans d'entrar en el tema d'EFP, perquè hem dit que us hem promès que parlaríem d'EFP, fa uns dies em va cridar l'atenció, eh, llegint el, el diari, sobretot les columnes d'opinió, la columna del periodista gironí Albert Soler, eh, on comentava precisament els resultats de l'informe PISA. Diu que les autoritats fan servir molts eufemismes per valorar resultats, però ell ho resumia així, com esteu llegint. Diu, els nens catalans són cada vegada més burros. Eh, saltava a la vista, però està bé que ho confirmi un estudi elaborat per experts per si els dubtes. La culpa, diu el periodista, no és dels alumnes ni dels professors que fan el que poden, sinó d'un sistema educatiu creat per polítics ignorants i afirmat per uns pares sobreprotectors que premia igual l'esforç que la indolència. Evidentment, estem parlant, fora de context, d'una opinió d'un periodista, em va fer gràcia i em volia eh, posar-vos aquestes paraules de, de l'Albert. Però vosaltres, el sindicat USTEC, dieu, no, si, no dic que estigueu alineats ni malament amb aquesta opinió, dieu que eh, tant empresaris com administració en parlen poc i, per tant, d'aquí surten conflictes. És veritat, hi ha poc diàleg entre administració i, i, i empreses? Alhora, ja, ja comencem a parlar una mica de, de l'FP. Sí, sí. sí entre, entre administració i empresa possiblement hi ha, hi ha poc diàleg, no? d'aquí el conflicte que hem tingut ara darrerament. No? O possiblement és que el Departament d'Educació eh, té aquesta manera de fer d'anar tapant forats eh, així, de cop, no? quan es troba amb el problema davant, doncs mira de tapar forats. Amb el tema de, de l'FP, Uh, és, és senzill, és a dir, hauria d'haver estat senzill. És a dir, aquí ens hem trobat, doncs, amb una, com deia abans, no?, amb un reial decret que ve del març del, 2020, del 2023, en què, doncs, a 1 d'octubre és això, ja s'obligava a aquestes empreses um, a donar d'alta la seguretat social als alumnes que feien formació en centres de treball. Aquí ens hem trobat que molts alumnes ara mateix, a 1 de gener, no saben què passarà amb la seva formació. Què vol dir? Que l'alumne Té, té aquella incertesa de no saber si podrà continuar formant-se, però el Departament d'Educació té la responsabilitat de garantir la formació dels alumnes. Fins ara què passava, doncs, Glòria? És a dir, fins ara els nens o els alumnes eh, podien accedir sense cap tipus de problemes a les empreses? Eh, per Podrien, a les podien accedir-hi sense estar donats d'alta la seguretat social. Però llavors aquesta normativa ens avisava i tant empreses com Departament d'Educació sabia que a partir de l'1 d'octubre, que és el que he explicat, va haver-hi... Ai, perdó, a partir de l'1 de gener que hi va haver aquesta moratòria de l'1 d'octubre a l'1 de gener, doncs tots els alumnes amb, amb convenis de formació en, en centres de treball doncs, havien d'estar donats alta a la seguretat social. És molt senzill, és una cotització de 250 euros mensuals, però amb el 95% bonificat. Això vol dir que l'empresa paga el 5%. Val? Perfecte, el cost que... que assumeix l'empresari és pràcticament és irrisori. irrisori. És, irrisori. Això és, tenir eh? és És important tenir-ho en consideració. És important tenir-ho en compte perquè diu, si això depengués d'una despesa excessiva per l'empresari, dius, home, doncs entenem que cap empresari voldria tenir alumnes de... formant-se, no? Però no és el cas, és a dir, tenim un 95% bonificat, l'empresari sí que ha de pagar aquests 12 euros i mig eh, mensual més la gestió, doncs, de, de, de fer el conveni. És un salari? Però... L'alumne no. cobra salari? No, són pràctiques mm. no remunerades, Aha. no, no són pràctiques no remunerades i llavors aquí sí que el que, el que es fa és només tenir alumnes donats d'alta a la seguretat social. Per tant, quina és la por, Glòria? La por és que els empresaris no vulguin assumir aquest cost mínim. Val? I llavors en aquí ens hem trobat que amb administracions públiques, dins d'administracions públiques, hi ha hagut també problemàtiques, perquè si educació possiblement té problemes amb empresa privada, doncs mirarà de gestionar-ho amb l'empresa, no? perquè ja, ja ho diu, la llei diu, l'empresa ha d'assumir el, el cost de donar-se d'alta a la seguretat social i a responsabilitat seva. Però què passa quan l'alumne que està escolaritzat en centres del Departament d'Educació fa pràctiques a l'administració pública? Uh -huh. eh, què passa aquí? Doncs ens hem trobat que la pròpia administració pública ha rescindit contractes. Com ha si fos una empresa conveni. privada, en aquest cas, actuava com si fos una empresa privada. Correcte. Eh? Llavors, aquí sembla ser, i això és mm, sortit del forn, sembla ser que aquí, doncs, davant d'aquesta allau de denúncies o de queixes que ha rebut el departament, perquè els alumnes veien que no sabien si es podrien estar escolaritzats a l'1 de gener, val? Uh, I, a més a més, amb la feina ingent que això suposa pel tutor de pràctiques, que ha de tornar a fer paperassa, de tornar a preguntar a l'alumne uh, papers que necessita, és a dir, tot això genera un temps de gestió que aquest professor, aquest tutor, pot destinar a tasques pedagògiques. Per tant, això m'admet detriment també de la tasca pedagògica del docent val? i se li incrementa de feina. En tot plegat, um, volia dir que això està acabat de sortir del forn i és que educació, sembla que respondrà dient que els alumnes que facin la formació en centres de treball a l'àmbit de l'administració de la Generalitat de Catalunya i que estiguin matriculats en centres públics de titularitat del Departament d'Educació, els serveis centrals del Departament d'Educació assumiran i centralitzaran la gestió i la cotització de les pràctiques no remunerades en centres de treball. Per tant, serà el propi Departament d'Educació que se'n farà càrrec. Ja està bé, ja està bé, però hem de veure com acaba tot plegat. Ho dic perquè això acaba de, de sortir del forn i sí que sembla ser que les coses es van redreçant, però el que no podem fer és generar incertesa en el nostre alumnat, deixar-los desescolaritzats, encara que siguin tres dies, encara que sigui una setmana, no els podem deixar desescolaritzats i no podem incrementar de feina els tutors que ja han fet la seva feina quan pertocava. Gloria, tu que estàs al sindicat i, per tant, eh, heu parlat del tema, quan ha sortit l'informe PISA, fa, fa poc, imagino que entre vosaltres i entre el, el, el professorat i, i el personal de, de, de centres docents hi ha hagut unes primeres impressions, no? Quina ha estat aquesta primera impressió quan et diuen que els alumnes catalans són dels pitjors d'Europa? De, de, com, com ha estat a, a rebre aquestes Mira, dades? Jo, jo vaig agafar una frase d'en Gregorio Luri, amb el seu permís, que deia, diu, és una davallada tan inquietant com previsible. És a dir, és inquietant, però tot, tot, tots ho vèiem, què passava. Tots vèiem que el, el, la, la qualitat i, el, i, i els coneixements i els resultats doncs, anaven de cap a caiguda. I si bé el PISA no ha de ser un, un referent absolut per avaluar el sistema educatiu, perquè és un instrument de l'OCDE i que imposa unes polítiques doncs, que possiblement no hi estem massa d'acord, sí que venim evidenciant i venim denunciant que l'educació pública té un problema i això ho evidencien les 15 vagues que portem fent des de fa poc temps. L'any passat en vam fer nou, però és que ja en duiem unes quantes més els darrers anys. Això vol dir que els docents, el personal d'atenció educativa, ja ha alçat la veu ja s'ha manifestat, ja ha dit a l'administració que hi havia un problema en l'educació pública. I hem sortit, i no només ha sigut per millores laborals, que també, però les millores laborals sempre van lligades a qualitat educativa, sempre. Perquè jo sempre dic que una cosa que tenim els docents i el i el personal d'atenció educativa que fem atenció directa amb els nostres alumnes, és que tenim aquella voluntat intrínseca de donar, no? Aquesta voluntat de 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 doncs de de pagar focs, de d'estar sempre eh traient les castanyes del foc i de tirar endavant el sistema, no? I allò que havia de ser vocacional o que eh, va començar sigent vocacional, al final eh Caram, la vocació doncs, queda una miqueta sota terra, no? Perquè també hem de mirar que en vocació no mengem i en vocació doncs, eh, també ens estressem. No? Clar que sí, la vocació és importantíssima, faltaria més. De fet, és l'impuls que, que tots els professionals necessitem, però el que diu la Glòria és cert, vocació unida també amb unes bones condicions laborals que són imprescindibles. Suposo que molts professors, eh, evidentment, alguns ho són per vocació, de fet, és una professió que, com la nostra també és una professió de vocació, alguns devien ser fills de pares que també han estat professors, alguns ja suposo que estan jubilats, no? Eh, I tots quan recordem, ho veiem a l'Albert Soler, diu el mateix que, que, que deia el Gregori, crec que era però amb paraules diferents, evidentment, amb adjectius diferents. El professorat d'avui dia se sent realment reconegut a nivell de notorietat per la societat. Aquell suport que creien tindre, i que crec que tenien els professors dels anys 70-80, que ningú discutia el que deia un professor, tampoc ho discutien els pares, sembla que això ha canviat moltíssim. No? Hem sentit molts comentaris al respecte. Com se senten en aquest sí. aspecte el professorat d'avui dia? En general ens sentim menys tinguts. És a dir, penso que amb els anys s'ha anat devaluant la nostra feina. S'ha anat devaluant perquè no s'ha donat prou importància, possiblement perquè tothom es veu en cor de parlar d'educació i de dir-hi la seva. Jo sempre dic no?, que quan vaig al metge jo no li dic al meu metge com va d'operar el genoll. No? Llavors... Evidentment, ni li qüestionaràs el, el tractament de... i el diagnòstic. Exacte. Mòsic. Llavors, en els docents, els docents moltes vegades ens hem sentit qüestionats. I a vegades, clar, posen en dubte la teva, la teva manera de fer, la teva manera d'entomar l'aula. I, és clar, tot això doncs, genera aquesta davallada en, en aquest, i aquest menys teniment cap a la nostra professió. Però ara també és important destacar, destacar una cosa que penso que ve molt, molt al cas i és que, sobretot a comarques gironines, ens n'hem adonat que hi ha molta gent, i tant gent jove com gent que porta anys en el sistema, que renuncia a fer de docent vol plegar de la professió. Que és això, I això és un problema, eh? és un problema, perquè portem mesos, després, amb la pandèmia ja es va notar, però després de la pandèmia ja ha anat de cap a caiguda. Tenim les borses de docents buides, no hi ha docents a les borses. Els docents que s'apunten eh, es congelen, perquè possiblement tenen una altra, una altra feina, doncs, o més ben pagada, o menys responsabilitat, el que sigui. Eh, el que sigui. Però no volen treballar a la a l'educació, i no és qüestió purament econòmica, no, no. és qüestió de remuneració només. Eh? No, és una qüestió de recursos. Ens falten molts recursos per entomar la diversitat que tenim a les aules. Ha arribat un moment que no podem parlar d'escola inclusiva, perquè ara mateix l'escola inclusiva no existeix. Tenim un decret d'escola inclusiva, un decret d'inclusió, de l'any 2017. El tenim allà, és molt bonic, però no l'hem pogut desplegar mai. Mai perquè no tenim els recursos per desplegar-lo. Però nosaltres hem d'anar salvant la diversitat, salvant els, les dificultats que tenim a dintre les aules. I, I això ningú ens explica com ho hem de fer. Ahir... Però teniu un avantatge, Gloria, i perdonem que mm. és, és, des de la meva ignorància. Sou professors i, per tant, esteu en contacte amb els fills de, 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 de la gent de la societat. Teniu un sindicat eh, que també us, us dona suport. No us sentiu recolzat en aquest aspecte per reivindicar aquestes reivindicacions que feu? Per la part social, però també per la part dels sindicats? Um, els sindicats... Batllem i anem a meses amb el departament perquè tot això, diguéssim, es pugui revertir. Nosaltres anem amb el departament a negociar i una mm. negociació és això, és una estira i arronsa entre el que jo et demano i tu em dones. Val? I aquí hem d'arribar a acords. El que passa que sí que és veritat que hem notat que som un col·lectiu desmobilitzat moltes vegades. I aquesta desmobilització possiblement ve donada perquè la pròpia administració no cedeix. No cedeix i no et recolza. I, I això és trist, perquè quan tu veus que la pròpia administració, que és el, diguéssim, el teu amo, no? el que hauria de vetllar pel treballador, Clar. no ho fa, eh, això et desmotiva. I et desmotiva de tal manera fins al punt d'arribar a renunciar a la funció docent. I ara estem preparant un estudi des d'Ustec doncs que mirarem exactament quines són les causes d'aquesta renúncia docent. En tot cas, esteu satisfets al resultat de l'estudi que avui heu presentat? Estem satisfets, Dels... estem satisfets perquè la veritat hem vist que hi havia molta necessitat d'explicar, molta necessitat de de donar veu a tots aquells problemes o dificultats que es troben els equips directius i, i docents, equips docents, quan inicien en el curs. I abans us he parlat de l'avançament del calendari, però també tenim doncs, la plantilla, la plantilla d'inici de curs. A 1 de setembre, doncs, només el 39,6% dels centres educatius tenien la plantilla completa. Aquesta enquesta es va passar a mitjans d'octubre uh -huh. i a mitjans d'octubre teníem el 80,4% de les plantilles, al 100%, a mitjans d'octubre. Clar, eh, tenim cap un 20% de centres de la demarcació de Girona que no tenien la plantilla completa. Això dificulta la teva, eh, la teva gestió del centre, la qualitat educativa, eh, doncs possiblement un docent ha d'assumir més feines per poder solventar doncs, aquesta falta de personal que hi ha. No? Tot el tema del personal d'atenció educativa, tan important per poder parlar d'escola inclusiva I, i és molt necessari. Tenim eh, tècnics d'educació infantil, les TEIs tan necessàries a P3. No n'hi ha. 15, un 15% dels centres consideren que bé els caldria o que, o que no en disposen. Tècnics d'integració social, educadors d'educació especial, auxiliars d'educació especial, són figures molt importants per poder parlar d'escola inclusiva, de poder pal·liar doncs, totes aquestes dificultats que ens trobem a dintre les aules cada dia. Temperatures inici de curs. Estàvem avisats que faria calor el mes de juny, no només el mes de juny, el mes de maig ja vam començar, abril-maig, a tenir temperatures considerables, el mes de setembre vam continuar, octubre es van allargant, tenim un hivern que no fa fred, val? i de les 135 peticions de ventiladors que hi va haver a la demarcació de Girona, només es van dotar a 8 centres, 7 instituts i un centre d'educació especial. Clar, el confort tèrmic aquí, aquí on és, no? és a dir, qualsevol que treballi en un espai, en un equipament públic, eh uh, està climatitzat, té un confort tèrmic. Us consta que els companys de l'ensenyament privada tenen un escenari totalment diferent? És un altre és un altre tema allà, eh, uh, gestionen de diferent manera. Ells tenen reben un uns diners de les famílies i unes subvencions. En aquest cas, si és escola concertada, uh -huh. doncs una subvenció de, del departament d'educació. Um, tant de bo, l'educació pública doncs tingués eh uh, prou diners com perquè el sistema fos públic. No? Eh, en aquest cas, depèn de la gestió de cada centre. No ens consta, no, és a dir, no tenim dades de com es gestiona l'escola concertada o l'escola privada. Entenem que cada centre es gestiona depenent del, de l'increment pressupostari que tingui o de la quota fa, de les famílies que, que els hi arriba. Eh, en aquest cas, doncs, també tenim bueno, eh, un, un tema que és important, important de tenir en compte, que és que aquest any eh, uh, es va crear la figura de, la coordinació d'educació, eh, uh, convivència i benestar emocional. En un primer moment, el Departament d'Educació eh, uh, va dir que aquesta coordinació no es pagava, que no seria remunerada, i després va rectificar, evidentment, com totes les coordinacions doncs, es, es remuneren, Cosa que si tu tens tres coordinacions només en cobres una, eh? això també s'ha de dir. És a dir, fas tres vegades la feina però només en cobres, en cobres una. Um, Llavors tenim que efectes d'avui de setembre només el 69% d'escoles i instituts tenien estipulada aquesta figura, COCOBE una figura que ha de venir eh, gestionada des dels projectes de convivència, uns projectes de convivència que lidera l'equip directiu i que en qualsevol cas aquesta, aquesta figura ha de sortir d'aquests projectes de convivència amb, amb els espais necessaris per implementar-lo, per treballar-lo de forma cooperativa, amb la implicació de diferents agents educatius, el que calgui. Però, <clears throat> dir així de cop, eh, uh, un docent del centre serà el coordinador COCOVE i farà una formació de 30 hores i que s'espavili, home, potser és un pèl agosarat tenint en compte la magnitud de la importància que té aquesta coordinació i el projecte de convivència. Que s'ha de prendre només 30 hores de, de formació. Correcte. Lori, no marxi sense dir alguna cosa positiva, va. Uh, bé, jo sempre dic no, que per damunt de tot els que som els sindicats som docents i primer de tot som docents. <laughs> I això és tot clar. I aquí ho deixo. Som docents, estimem la nostra feina i, per altra banda, som aquí per vetllar pel col·lectiu i per vetllar pels nostres alumnes, està clar. No està tot perdut, no està tot perdut. Tenim professionals molt vàlids, professionals ben formats. La consellera l'altre dia, Deia que des dels centres educatius ja sabem com hem de formar els nostres alumnes. demanaríem a la consellera, si us plau, que ens doni instruccions més clares de com hem de fer bé la nostra feina perquè realment tenim moltes ganes de fer-la bé i ben feta. La solució vindrà per la política, sí més que més que per no pas per les mobilitacions o accions. no? Els polítics són els que legislen. però la part social hi tenim molt a dir. Uh -huh. I en aquí la consellera quan parlava de fer pinya, fer pinya vol dir això. Vol dir que quan legisles, Has de tenir en compte qui trepitja les aules. Rònia <laughs> Poig, la portaveu del sindicat d'OSTEC. Ha estat un plaer tindre't aquí. Moltes gràcies. Que has parlat de, de temes que realment... Jo ja fa temps que ja no tinc fills amb, amb edat escolar, però estic segur que molts de vosaltres, que sou pares o sou avis, doncs segurament hi ha aspectes que no coneixeu. I aquest grau d'insatisfacció doncs, és preocupant i jo espero i desitjo mm. que tot avanci cap a una resolució positiva de totes les demandes que teniu. Eh? Esperem que remunti i que la consellera també doncs, accepti i reverti doncs, les demandes que tenim sobre sobre la taula, que aquesta setmana també estem en plena negociació, i a veure si tot això ja tira endavant, perquè és hora ja de tancar carpetes i d'anar de, i de per altres Clar temes. Clar que sí. Fixa't que avui ha començat la vaga d'infermeria, una vaga que és indefinida. Per tant, sanitat, educació, tot això forma part dels pilars d'una societat que ha de funcionar com de humana. Glòria, moltes gràcies per venir. Gràcies.